Pues la veritat que és una gran notícia poder pues, tindràsí la presència de la directora general Saoroscris per a pues, per a veure la realitat de lo que és el collage el Muchara, de visitar especialment esta aula hueco i demostrar pues el compromís que té l'Ajuntament de la Anusia en la L'Ajuntament El de la Anusia constantment està invertint diners en en les infraestructures educatives. La veritat que duem una etapa, hem passat una etapa de 8 anys en el govern del Botànic i en el conseller Marzá que la Anusia no ha existit i la veritat, i la directora general pues, és conscient de, de lo que estic dient, perquè la veritat que les necessitats a nivell d'infraestructures són urgentíssimes i en això estem treballant. Però l'important de la visita és pues, doncs, veure pues, doncs, necessitats com la conselleria, a través de la seva direcció general, pues, doncs, pot recolzar aquesta Aula Hueco, a, a, com he dit, a portar més personal al col·legi de Muixara, perquè d'aquesta forma el servei s'hi veu servei de qualitat. Eh, jo crec que la direcció general està fent una gran feina, la directora està recorrent centre a centre per totes les comarques, jo crec que és la millor forma de saber de primera mà què ocorreix en cada municipi, què peculiaritats té cada un dels municipis, d'aquesta de forma pues, doncs, els efectius de la conselleria pues, doncs, estiguin pues, destinats a llocs on realment fa falta i d'aquesta forma treu el màxim rendiment. Així que en l'anunci estem encantats de que vinga, que ens visiti, que vegi la situació de, cas del Col·legi de Muxara, per a perquè els alumnes estiguin en les millors condicions possibles, en el millor material possible i d'aquesta forma si l'educació sigui la que es mereixen els xiquets i xiquetes. Bueno, vull donar les gràcies al poble de la Nucía per la visita que avui hem fet a l'aula hueco del CEIB La Muixara. El aula Hueco del Ceibla Muxara és un referent d'inclusió educativa. Hem estat coneixent les instal·lacions, l'alumnat, com treballen, l'equip de professionals. És un centre en un claustre molt implicat, on s'atenen a tres línies educatives i ara des de la Conselleria d'Educació hem fet un augment de dotació d'orientador, tindran un orientador més a mitja jornada per atendre especialment en objectius que venen marcats per, la, per polítiques europees per garantir el, el, el dret a la inclusió i el dret a continuar aquests estudis. Es fa un esforç des de la Generalitat Valenciana atenent a aquests principis i, com he dit, doncs, bueno, seguirem treballant per millorar eh, la infraestructura, l'atenció a l'alumnat i per a que eh, treballar colze en colze en l'Ajuntament i poder donar a l'alumnat d'aquest municipi tot allò que necessita.